Llavors l'he captat amb el... La fotografia personal és només un punt de partida del que faig, perquè llavors li faig dos tipus de tractament. El que faig és, algunes fotografies les tracto com a fotogravat, que el que faig és agafar la fotografia i transferir-la en una planxa de fotogravat, que us n'he portat una perquè la vegueu. És una planxa que és fotosensible, de tal manera que quan jo tinc la fotografia aquí, l'exposo a la llum, i allà on està protegit per la fotografia queda tou, i allà on no queda endurit. Llavors ho passo amb aigua i l'aigua s'emporta tot el que no ha quedat afectat per la llum.